Una victòria més a la ciutat esportiva, que en aquest inici de temporada s'ha convertit en un fortí. El juvenil a masculí ha entrat molt bé el partit i l'ha resolt amb 3 gols en 25 minuts. Els cervesers, que han estat absoluts dominadors en tot moment, han gaudit d'ocasions clares per ampliar l'avantatge i han mantingut el control a la represa per sumar els 3 punts. En un dels primers atacs dels vermells, Dobles ha estat a punt de sorprendre tothom connectant una xilena centrada d'Àlex que ha marxat per sobre el travesser. Isern sí que ha trobat els 3 pals en la següent acció, posant a prova Héctor, i Rovira no ha pogut definir amb potència en uns primers minuts que ja anticipaven el que vindria poc després. Àlex, rebent una passada llarga d'Angli, ha controlat i ha fet una centrada bombejada que Dobles ha connectat de primeres per enviar la pilota aquest cop sí al fons de la xarxa i fer el primer gol del partit al quart d'hora de joc. El segon ha arribat pel costat contrari. Dobles ha rebut enganxat a la banda, ha anat conduint cap a dins fins a filtrar la passada per un Isern lliure de marca i el 8 cerveser ha definit amb molta qualitat picant la pilota davant la sortida del porter per ampliar l'avantatge. Rovira s'ha inventat una gran passada per la ruptura d'Isern, que ha deixat la pilota de cara per a l'Agi, i aquest ha assistit a Dobles perquè arribant des del darrere creués l'esfèric amb un xut ras i anotés el tercer gol de l'Adam en tan sols 8 minuts. Sentint-se còmode sobre la gespa i amb el marcador a favor, els nois de Joan Verdú han continuat arribant amb claretat. De nou, en un desplaçament en llarg d'Angli, Isern ha tornat a guanyar l'esquena a la defensa visitant i només el cap d'un defensor rival ha evitat que fes el quart amb tot a favor. Buireu també ha fregat el gol a la sortida d'un córner, rematant amb el cap una pilota que ha sortit fregant el travesser. Els vermells han localitzat tot el joc a camp rival i no han permès al Montecarlo cap tipus de reacció. De nou, a través d'Isern han tornat a amenaçar amb una jugada que el migcampista no ha pogut finalitzar entre els 3 pals. I encara abans del descans, Àlex ha gaudit d'una ocasió claríssima però ha creuat massa la rematada final. L'única arribada dels visitants en tot el primer temps ha estat aquesta, en una imprecisió defensiva, i l'equip ha calmat el partit a la represa a través de la pilota i ha mantingut un control total. Al tornar de vestidors, Isern no ha pogut rematar en bona direcció aquesta centrada de Rovira i Derek, després de desfer-se de diversos rivals dins l'àrea, s'ha topat amb Héctor. També l'ha tingut Boni en una segona part amb molta pilota però menys arribades i l'equip ha acabat tancant la victòria sense que es tornés a moure el marcador. Invictes després de 7 jornades i segons classificats a Divisió d'Honor amb 17 punts, els cervesers afronten ara un mes de novembre exigent que començarà dissabte vinent amb la visita al camp del Real Zaragoza i seguirà amb Girona, Barça i Espanyol.